Bueno, després d'aquests moments que sempre passen de on som, que en pugem, que és inevitable, per tant, no soc perfecte, però surt molt bé. En tot cas, sí que agraeixo, agraeixo en primer lloc als ponents. Sé que ells siguin aquí per nosaltres, realment és, i abans ja ho he dit, però avui és en aquells dies que fa il·lusió. Fa goig poder, diguem-ne, estar muntant una jornada com aquesta, perquè som, diguem-ne, ja crec que som, si no amics, gairebé som bastant coneguts, diguem-ne, gairebé amics, perquè fa molt temps que treballem plegats, i és molt bo que us agraï molt que hagueu vingut. I veureu que les dues sessions, la primera sessió d'ara, que és sobre persones, i la sessió de després sobre prosperitat, doncs estan moderades per representants de departaments de Generalitat. En el primer cas, doncs, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, a través doncs, del seu director general d'Economia Col·laborativa, Josep Vidal, i després pel senyor Jordi Angusto, assessor de la vicepresident i conseller d'Economia i d'Hisenda. Per què la moderació la fan dos departaments diferents al CATS? Bàsicament perquè, com dèiem abans, l'agenda 2030 no ha de ser només el Departament d'Exteriors, no ha de ser només el CATS, i no ho és, sinó que és un tema doncs, de govern, de tots els departaments, i per tant doncs, vam fer aquesta proposta de dir doncs, sumeu-vos, si us va bé, doncs, per àmbit temàtic, tot i que evidentment quan parlem de persones i de família, persones i prosperitat, no només són aquests dos departaments els implicats, però sí que hem demanat que ells assumissin, ens fessin el favor diguem-ne de visualitzar el seu compromís en aquí. I ara, callo i deixo la paraula doncs, als vendets protagonistes de la sessió. Gràcies. Molt bé, bon dia. En primer lloc, agrair la invitació i la participació en aquest acte. Ens agrada participar en aquest tipus de jornades que ajuden a reflexionar sobre els objectius de desenvolupament sostenible, però també que ens ajuden a reflexionar com millorar la vida de les persones. No? Des de la Direcció General d'Economia Social, des del Departament de Treball i específicament a la Direcció General, ens sentim molt vinculats als objectius, principalment perquè, suposo que ho coneixeu, però en tot cas per qui no ho conegui, l'economia social precisament el que fa és presentar un model d'economia centrada en les persones, i per tant ens va molt bé aquesta taula, centrada en les persones, no centrada en el capital, centrada en el treball, democràtica, amb incidència en la comunitat i principalment doncs, amb objectius socials, amb objectius de millora d'aquesta comunitat i sempre com a iniciativa de ciutadans. Per tant, en el fons, el que treballem des de la Direcció General d'Economia Social transversalment és la millora de la qualitat de vida de les persones a través d'una economia diversa, diferent, transformadora i que permeti no centrar-nos només en la consecució d'objectius econòmics, sinó també en la consecució d'objectius de la vida millor de la gent. No? Algun exemple sí que m'agrada explicar-ho, ja que tinc la possibilitat de dirigir-me a pública, probablement ens costa més a nosaltres des de la Direcció General arribar-hi. Algun exemple de política és, per exemple, la xarxa d'Ateneus Cooperatius. Quan ens plantejaven quines accions fèiem, nosaltres hem creat conjuntament amb la societat civil, conjuntament amb el cooperativisme, amb el tercer sector, xarxes territorials que el que fan precisament és difondre, treballar per la creació de noves cooperatives, de nous llocs de treball, de noves entitats, empreses d'economia social i que ajuden doncs, a transformar l'economia d'aquell territori centrant-se principalment doncs, això, a millorar la qualitat de vida de les persones. En aquests moments hi ha 350 entitats implicades i més o menys hi participen unes 34.000 persones arreu de Catalunya. Per tant, ja hem començat a fer una xarxa bastant ampla. També hem de tenir en compte que a Catalunya la història de l'economia social, vinculada principalment al cooperativisme del tercer sector, ja ve de lluny i, per tant, el que hem aprofitat és doncs, les sinergies que ja tenien i constituir xarxes d'aliances territorials en què hem vinculat el món local. I l'altra gran política que portem des de la Direcció General i que segurament va associada, no, segurament no, va associada doncs, a la disminució de la pobresa o vol anar associada a això és la renda garantida, que ja n'heu sentit a parlar segurament molt i en sentireu a parlar.
i que en tot cas és un repte de país, és un nou dret social que hem aconseguit entre tots plegats i que ens ha de permetre, com a mínim, donar un terra social a les persones perquè i eines a les persones perquè després puguin empoderar-se i sortir de la situació en què es troben. En tot cas, ja no m'allargo més. Començo a presentar els ponents d'aquesta taula, que porta el títol, com ja han dit, Una agenda per a les persones. M'imagino que l'ordre que tingués aquí el d'allò, començaríem pel senyor Antoni Plasencia Taradach, director general de l'Institut de Salut Global de Barcelona, IsGlobal, que ens parlarà de la visió des de l'àmbit de la salut dels objectius de desenvolupament sostenible. Moltes gràcies, bon dia a tothom i gràcies a la Generalitat de Catalunya, al CATS i a la resta d'entitats i institucions que esteu aquí. I gràcies per convidar a IsGlobal, a l'Institut de Salut Global de Barcelona, a explicar una mica el que fem. I en els prop de 10-12 minuts que tinc, per cert, gràcies per demanar-nos que no calia un PowerPoint per demostrar que hi ha vida intel·ligent i espero que capacitat de comunicació més enllà dels PowerPoints. El que em proposo de fer és, en primer lloc, explicar IsGlobal i explicar que la naturalesa, la justificació d'IsGlobal està molt estretament vinculada als objectius de desenvolupament sostenible, però sobretot en l'històric i en molts dels determinants que han portat a aquesta agenda. Després, més concretament, explicaré què estem fent al voltant d'això i clauré potser amb alguns reptes intentant reprendre o tenint diguem-ne en ment el que la taula d'inauguració han dit tant el conseller com el president del CATS. En primer lloc, IsGlobal és una institució acadèmica, però és una institució acadèmica singular. És una institució que neix d'una llarga història d'evolució entre de l'activitat del que llavors es deia medicina tropical, que després es va dir salut internacional i ara es diu salut global, i que inclou o que va implicar molt estretament en aquests orígens l'Hospital Clínic i la Universitat de Barcelona, però que va anar evolucionant amb la capacitat d'agregar institucions claus del nostre país en el reconeixement del que anima l'esperit d'IsGlobal, que és que la salut no pot tenir fronteres, que els problemes de salut no en tenen de fronteres i que, per tant, les solucions als problemes de salut tampoc poden estar enclaustrades dintre de les fronteres. I des del sector del coneixement i de la innovació creiem que tenim un paper fonamental a fer, des d'una visió precisament àmplia i fortament internacionalitzada, perquè per generar i per traslladar, vol dir contribuir a aplicar el millor coneixement i finalment per transformar la realitat. Aquest és el sentit d'IsGlobal, que per tant és una institució de recerca, si voleu, convencional, de fet som centre cerca de Catalunya, però també una institució fortament orientada a la traslació, en aquest cas amb unes àrees de polítiques i desenvolupament global. Avui tenim amb nosaltres la nostra directora de desenvolupament global, l'Aire Pajín, i també el Gonzalo Fanjul, el nostre director d'anàlisi de polítiques globals. També amb una vocació d'ajudar a traslladar aquest coneixement als líders i a les futures generacions, des d'aquest sentit intergeneracional que es deia abans. No? Per tant, som un centre de recerca, som una fundació amb una governança molt àmplia que inclou des de la Fundació La Caixa, per tant, sector privat, sector filantropia privada, també el sector públic, amb la Generalitat de Catalunya, amb tres departaments que estan representats, el Govern d'Espanya també amb dos ministeris i l'Ajuntament de Barcelona. A més de la Universitat de Barcelona, com deia, la Universitat Pompeu Fabra, l'Hospital Clínic i l'Hospital del Mar. Aquest és una mica el que sustenta aquesta pluralitat que reconeix i que reforça i que contribueix
diguem-ne, sostenir, però sobretot a empènyer el que és la importància del coneixement i la seva aplicació al voltant de la salut global. Entenent que per nosaltres el repte fonamental de la salut global és un repte d'equitat i de sostenibilitat. Ja s'han utilitzat aquests dos termes, no insistiré, i a més aquí, segons com estem predicant per el cor, no, com es diu, preaching for the choir, i per tant no voldria dir obvietats en aquest entorn. Però sí que és veritat que ja tenim uns reptes molt importants a nivell de salut. La salut, que és un determinant fonamental del benestar, i que, evidentment, sense salut no pot haver-hi desenvolupament. En aquest sentit, les coses que descriuré molt breument, 5 eixos de treball que no comença amb l'agenda 2030, sinó que està en l'origen de la nostra activitat, tant d'investigació com de translació com de formació, però que evidentment es veu especialment interpel·lada i reforçada en el context de l'Agenda 2030. I aquests 5 eixos són, en primer lloc, diguem-ne, apoderar-nos del que vol dir el marc de l'Agenda 2030 i molt especialment pel que fa a salut, que vol dir que, per tant, aquest és un marc que vertebra una bona part de la nostra activitat i en el qual intentem articular de manera coherent, consistent i també estratègica allò que fem o volem fer en les diverses àrees. Cosa que no és necessàriament fàcil, perquè el món de la recerca és un món lliure, és un món emprenedor, és un món molt independent, com és bo que sigui així, però alhora estem implicant d'una manera activa i amb èxit que investigadors que es poden dedicar a la malària o investigadors que es dediquen a estudiar la relació entre la contaminació atmosfèrica i el desenvolupament neurològic precoç o investigadors que estan treballant en eliminar el pian a Papua Guinea o investigadors que estan treballant per veure com les ciutats poden ser un entorn per promoure la salut, doncs tinguin, utilitzin, potenciïn, contribueixin a aquest marc dels objectius de desenvolupament sostenible i molt especialment a l'objectiu 3. No ho he dit, no teniu per què saber-ho, l'objectiu de salut, el 3, aquest del cor i l'electrocardiograma, per dir-ho així, finalment la vida, no? Té 3 grans eixos. Un, que és no deixar enrere l'agenda de malalties infeccioses i salut materno-infantil i nutrició, que era una agenda que ja estava en la dels objectius del mil·lenni, però que, com sabem, està manifestament incompleta. És l'agenda inacabada, the unfinished agenda. I que, com sabeu, és la responsable de matar i d'afectar, de fer malaltir una part molt important encara de la població dels països més fràgils, no? Segon eix és el d'incorporar en l'agenda l'emergència molt important del que en diem malalties cròniques, que són les que ens afecten en els països més benestants, les malalties de l'afluència fins ara, però que també són les malalties de la pobresa ara, d'una manera emergent i emergent d'una manera molt més explosiva de la que hem pogut viure en els països del nord, no? Estem parlant d'obesitat, estem parlant d'hipertensió, estem parlant d'infart de miocardi, estem parlant de càncer, estem parlant de salut mental, entre d'altres. I el tercer eix molt important és el d'assegurar l'accés a la salut enfortint els serveis sanitaris, els serveis de salut en el sentit ampli, i és sota el concepte de cobertura d'atenció a la salut universal, no? Junt amb alguns altres aspectes. Per tant, des d'aquests diversos eixos, IS Global, que es dedica, que té una agenda molt important en malalties infeccioses com malària, VIH, tuberculosi, etc., malalties respiratòries infantils, però també una altra agenda, fruit d'una fusió que no tinc temps d'explicar, però que estratègicament vol respondre a això que estic dient i que ha estat incorporar l'agenda de medi ambient i salut i malalties, algunes malalties cròniques com el càncer o les malalties respiratòries.
Aquest és una mica un dels àmbits de la nostra activitat. El segon és, ja de cara a l'exterior i de cara als diversos partenariats, és el participar i mirar de contribuir a algunes de les definicions més estratègiques i de plans a nivell de govern i la seva implantació. En aquest cas, East Global ha contribuït a traslladar el seu criteri en el Plan Nacional per al Compliment de l'Agenda 2030, que es va presentar a Nacions Unides el mes de juliol, i també conjuntament, evidentment, amb altres actors i altres plataformes. I he de dir que també a Catalunya, tant amb la Generalitat de Catalunya, amb estreta relació amb el CATS, com també amb, específicament, el Departament de Salut, doncs també aquesta és una activitat que mantenim i que volem reforçar en la mesura que puguem ser útils. I addicionalment amb el sector privat, en aquest cas vam contribuir a un cicle de reflexions, de debats, de sessions a Palau Macaya sobre els ODS, precisament per contribuir a aquesta reflexió àmplia. Reflexió que també ha inclòs o ha estat propera en el món local i al propi Ajuntament de Barcelona. Tercer eix molt important, que és el de, bueno, què està passant. Per tant, la capacitat de mesurar, la capacitat de monitorar i la capacitat d'avaluar. Molt modestament, perquè hi ha institucions de gran pes internacional que ho estan liderant, evidentment com l'Organització Mundial de la Salut, però també com una xarxa molt important en què estem implicats, que és Sustainable Development Solutions Network, que lidera el professor Jeffrey Sachs. Estem implicats en mesurar alguns aspectes, sobretot de la càrrega de malaltia. I per als qui treballeu o esteu més propers a la salut, els famosos estudis periòdics de la càrrega mundial, de la càrrega global de malaltia, Global Burden of Disease, i estem tenint contribucions, per tant, anàlisis, publicacions, etcètera, etcètera. I això és important perquè, com sabem, la capacitat de mesurar això i de fer, de poder generar dashboards, no sé com hauríem de dir en català, però d'alguna manera quadres de seguiment, quadres de gestió, on de manera molt simple es pot veure si anem bé, si anem no tan bé o si anem fatal, doncs també són elements de mobilització importants. El quart punt, i ja vaig acabant, és el de la participació i el suport a xarxes de multidisciplinars i en aquest sentit estem contribuint o estem participant com a membres del Consell Assessor de l'Observatori d'ODS i del sector privat que lidera CaixaBank, o també amb el Consell Assessor del Quart Sector i dels ODS que està impulsant la CEGIP, la Secretaria General Iberoamericana. I finalment, i voldria en aquest sentit també destacar en aquest esforç d'implicar, articular, involucrar altres actors, una publicació del Departament d'Anàlisi i Desenvolupament Global sobre la responsabilitat social empresarial en el marc dels objectius de desenvolupament sostenible. Està a la web d'East Global i en allà hi ha alguns exemples. I finalment, contribuir a la disseminació de les bones pràctiques i d'alguna manera la presència social, no? I en aquest sentit ens han demanat, de fet no, ja no estem a la fase que ens han demanat, sinó que estem implicats, però relativament recent, co-coordinar el grup de salut d'aquest Sustainable Development Solutions Network, que té per objectiu propiciar la translació la translació del coneixement per donar suport a les polítiques de salut, en aquest cas, i aviat podreu veure algunes de les contribucions que són del conjunt del grup, però que East Global contribueix a potenciar, amb dues contribucions singulars d'East Global. Una és la importància de la,
del marc de la salut en totes les polítiques, i m'hi referiré ara en els reptes finals, i el segon és l'entorn urbà, les ciutats, com un entorn clau per al desenvolupament de l'agenda 2030. I finalment també estem implicats en una xarxa emergent de think tanks, com deia, Global també té aquesta dimensió de think tanks de salut global en el marc europeu que coordina l'Institut de Ginebra de Salut Global, a més d'altres iniciatives de formació al voltant d'això. Per tant, per nosaltres els ODS són un eix mobilitzador, són un eix, evidentment, una transcendència fonamental perquè la salut, tots els ciutadans sabem de què va, més aviat quan és la nostra, però també quan és la del nostre entorn més immediat, i per tant no és difícil o no hauria de ser difícil mobilitzar els ciutadans, mobilitzar la societat al voltant de la importància d'això. Alhora també crec que a Catalunya estem ben posicionats en aquest àmbit de salut perquè allà l'any 2009 es va aprovar una llei de salut pública que inclou, perquè és activa, un pla interdepartamental i interinstitucional de salut, que el que estableix és precisament el reconeixement de que la salut no només és un tema de bates blanques i d'hospitals i centres d'atenció primària, que també, i de manera molt central, evidentment, però també que són molts els actors, com són molts els àmbits temàtics, els objectius de desenvolupament sostenible, que tenen que veure amb la salut i a la vegada a l'assegurar una millor salut en les seves diverses dimensions també té diguem-ne, retorns importants, no? I per tant estem des d'Eix Global compromesos al servei del que hauria de ser, algú ha dit, un esperanto de les polítiques a nivell global, entenent també, i acabo, que tenim alguns reptes. El primer és reforçar que això, ja s'ha dit crec abastament en la introducció d'aquesta jornada, però crec que el futur, diguem-ne que fora d'aquests entorns més implicats, més experts, per dir-ho així, queda molt camí per recórrer, que és entendre que l'agenda 2030 no és una agenda nord-sur, és una agenda per tothom, amb tothom, tant internament als països i a dintre dels països a tots els diversos nivells, sinó també entre el conjunt dels països. I això és important, especialment per aquells països del nord on probablement la part dels deures que tenim pendents es pot veure com raonablement assolida. Estic parlant de salut especialment, no? Per tant, és important que aquest compromís i aquesta comprensió i aquest impuls no disminueixi. Segon repte és que estem parlant, i ha sigut fortament criticat o periòdicament criticat, això de 17 objectius amb moltíssimes accions i, com dient, això és indigerible, ingestionable, infinanciable també, o difícilment financiable, no? Creiem que part dels esforços que s'estan fent des de SDSN i estem contribuint, hem de mirar de compactar això perquè no esdevingui el contrari d'un esperanto, que és un babel, que no ho crec, però en tot cas és un repte que és intentar i treballar per compactar, potenciar l'articulació i les sinergies i la col·laboració entre aquests diversos àmbits. I per tant, simplement cloure dient que com és global, del primer a l'últim, del primer a l'última, estem compromesos en tenir i seguir enfortint aquest esforç, que agraïm moltíssim diguem-ne, el que ens interpel·li i que es compti amb nosaltres des de les institucions, en aquest cas molt especialment des de la Generalitat de Catalunya, i traslladar un cert sentit d'urgència. Hem d'anar ràpid, no? Ja sé que tot és molt ràpid i que tot és molt complex, però també en això no ens podem quedar, diguem-ne, no podem anar massa lentament. I per tant, voldria també compartir aquest sentit d'urgència perquè el 2030 està a la cantonada. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Deixarem el torn de preguntes pel final.
I donem la paraula a en Roger García, responsable de polítiques d'infància de l'UNICEF Comitè Catalunya, que ens parlarà de la visió dels infants o de dels infants en els objectius. Hola, molt bon dia. Bé, moltes gràcies en primer lloc doncs, al departament i al CATS, al seu president, al director, a l'Arnau, a la Raquel, també doncs, per l'interès d'apostar doncs, perquè UNICEF estigui en aquesta sessió, en aquesta jornada, i estem molt contents de poder compartir amb tots vosaltres doncs, les nostres experiències, les nostres línies de treball en relació a l'Agenda 2030. En segon lloc, disculpar a la coordinadora, a la Quima Oliver, que era la persona que havia d'estar aquí en aquesta taula, però un malaurat imprevist d'un assumpte familiar l'hem pedit estar aquí i, per tant, doncs, em sap greu, però us haureu de conformar aquest matí amb mi. Parlant de l'agenda, és evident que no faré cap descobriment si dic que totes les diferents organitzacions, els actors que estem avui aquí, compartim la visió que l'Agenda 2030 ens dona del món del segle XXI, no? Aquesta visió del món que ens proposa, aquesta utopia, no? que estàvem abans, que s'havia comentat. Per tant, volem, que això ho compartim tots, que dintre de 12 anys i molt més abans, doncs encara millor, puguem viure en un món que sigui molt més just, un món que sigui molt més equitatiu, un món que sigui molt més sostenible en termes econòmics, socials i, evidentment, també mediambientals, i que tot això passa perquè sigui un món que situï les persones i els drets humans al centre de tota acció. Al ser una agenda aprovada, no? Com abans es deia, ara tot just fa 3 anys per l'Assemblea General de Nacions Unides, doncs és obvi que entra de ple en el mandat d'UNICEF el treballar perquè aquesta agenda, o aportar el nostre gra de sorra perquè aquesta agenda sigui un èxit total, no? que puguem tots sentir-nos orgullosos quan fem el 2030 una mirada doncs, de que això hàgim contribuït a fer-la avançar. No? I per tant també haver contribuït a donar certes solucions als grans desafiaments que ens dona el món del segle XXI, no? Tot el tema doncs, dels retrocessos que s'estan produint en matèria de drets humans, en tema de qualitat també democràtica, el preocupant creixement del discurs d'odi i discriminació, no? La xenofòbia, que també doncs, és una cosa que ens ha de preocupar i molt, tot el tema de la pobresa i, evidentment, també el creixement de la desigualtat, doncs, i sense abandonar l'aspecte també del col·lapse climàtic i ambiental, doncs és evident que això interpel·la a una organització com UNICEF i, per tant, l'Agenda 2030 per nosaltres és un eix central de la nostra activitat. Però, sobretot, i amb això sí que volia fer un èmfasi especial, l'Agenda 2030 és una prioritat per UNICEF a tots els nivells i, per descomptat, també aquí a Catalunya, perquè incorpora d'una manera prioritària, d'una manera central, la perspectiva dels drets dels infants. No? I, per tant, podem dir que l'Agenda 2030 és una nova finestra d'oportunitat, o jo diria més que una finestra, és una gran porta d'oportunitats, de moltes oportunitats, per tal d'aconseguir que les polítiques públiques, tant a nivell intern com a nivell internacional, protegeixin, promocionin els drets de tots els infants d'una manera efectiva i sota la consigna de que no podem deixar a cap nen o nena enrere. I és que és així, o sigui, els 17 objectius de desenvolupament sostenible, les 169 fites que estan dintre d'aquesta agenda universal, impacten directament o indirecte en el benestar de tots els infants. No? Per tant, apostar per la implementació de l'agenda és apostar per un model social i un model polític que posa els infants al centre de tota l'acció. Els infants són uns actors transversals de l'agenda, no? I per tant entenem l'agenda com un compromís envers la infància i tot això sigui dit sense perjudici de la necessitat d'anar de la mà d'altres perspectives, no? d'altres visions de l'agenda, no? Doncs penso en el tema de gènere, per exemple, no? Doncs, evidentment importantíssim, però entenem que el que fa l'agenda és abordar qüestions que sí com sí han de ser tingudes en compte pels governs i per tots els actors que vulguin treballar i estiguin treballant amb el tema de l'agenda des del minut zero, no? A l'hora d'aterrar-la i sobretot a l'hora de localitzar aquesta agenda, de fer-la nostra i ja pensant també en clau de Catalunya. No? Una és la necessitat de dissenyar polítiques
que prestin atenció prioritària a la infància i a la joventut, no? Sobretot als més vulnerables, per tant, amb una perspectiva d'equitat. I estem pensant, per exemple, o estic pensant en aquest moment, en els, bueno, en els 385.000 infants que es troben a Catalunya actualment sota el llindar, o sigui, en risc de pobresa, no? Perquè estan sota el llindar de pobresa. O, per exemple, el 17,1% d'adolescents, de joves, que abandonen prematurament els estudis, no? Aquí on hem de posar el focus. La necessitat també d'incrementar la inversió pública en infància, no? Una qüestió que per nosaltres és obvi que és una qüestió de drets, ho diu la Convenció sobre els drets de l'infant, però també alhora és una decisió clau per garantir la solidesa de la nostra societat. I també la necessitat d'implicar d'una manera activa els nens i les nenes en aquest procés d'aterratge, en aquest procés d'implementació de l'Agenda 2030, perquè són ciutadans del present, són titulars de drets i són uns actors clau de transformació social. Per tant, per UNICEF tenim molt clar que treballar en prou de l'Agenda 2030 és treballar en el compliment de la Convenció sobre els drets de l'infant i alhora, quan avancem en el compliment de la Convenció sobre els drets de l'infant, fer-ho és una condició essencial per aconseguir avançar en el compliment de l'agenda. És una cosa que va indissolublement relacionada, no? I, per tant, aquesta és una de les raons, la raó principal per la qual forma part de les nostres línies de treball. Què estem fent a nivell d'UNICEF? No m'estendré massa perquè tampoc no el temps que tenim és limitat i em centrem en les coses més importants. Evidentment, a nivell internacional, UNICEF porta treballant amb l'agenda des de l'any 2012, no? Però bueno, podríem dir que l'inici de l'agenda és molt abans i, per tant, portem molt més anys en aquesta tasca, no? A nivell estatal, a nivell d'Espanya, dir també que l'UNICEF Comitè Espanyol ha anat treballant conjuntament en xarxa, no?, amb altres organitzacions, com per exemple amb Oxfam Intermón i amb WWF, incidint en la necessitat primera d'aterrar l'agenda, de fer-la nostra, no?, d'entendre que és una agenda, com es deia abans, que no és una qüestió de relació nord-sud, sinó que és un canvi de paradigma que interpel·la tothom i, per tant, hem de donar-li compliment, nosaltres també. Per tant, aquesta seria la primera idea. Després també s'ha treballat generant coneixements, evidències, publicant diferents documents que contenen aspectes tant de governança com temes de recomanacions, propostes d'indicadors, etc. No? I després també treballant sessions formatives tant a nivell amb l'Estat com amb diferents parlaments autonòmics, etc. etc. Aquest any, per sintetitzar alguns dels punts bàsics de l'acció d'UNICEF, a nivell estatal, doncs, han fet aportacions al Pla Estatal d'Implementació de l'Agenda 2030. Es va aprofitar també, conjuntament amb altres organitzacions, el fòrum d'alt nivell que es va celebrar a Nova York el mes de juliol per impulsar i tenir una reunió que servís per catalitzar una mica, no? Servís de catalitzador per contribuir a l'aterratge de l'agenda a nivell de l'Estat. I també amb altres organitzacions, per exemple, en Futur en Comú, es va elaborar un informe alternatiu al presentat per l'Estat amb propostes d'acció política per avançar en l'agenda 2030. A nivell català, des d'UNICEF Comitè Catalunya, el passat mes de maig, vam presentar l'informe que abans l'Arnau, doncs, molt amablement citava, que és el Nova Labadà, l'Agenda 2030 en clau d'infància a Catalunya. I bueno, gràcies a Arnau pels elogis, em fa una mica de pudor perquè no sé si les persones que ara s'acostin a l'informe, doncs, segons com, no se sentin decebuts pel seu contingut, per les expectatives que des del CATS has fet èmfasi, però precisament això, amb la nostra voluntat de contribuir a nivell de Catalunya a l'aterratge de l'agenda a casa nostra, no? I aprofitar, el que deia abans, les oportunitats que ens brinda l'agenda per transformar la realitat dels nostres, de molts infants a casa nostra. Què hem fet? Una miqueta per situar el tema de l'informe. Sent conscients i partint de la premissa que els 17 objectius impacten en els infants, el que des d'UNICEF vam fer va ser escollir 7 objectius en funció, bàsicament, de quina és la realitat de la infància a Catalunya, no? Així, per exemple, sense ànim exhaustiu, vam tractar, o en aquest informe es tracta, el cas de l'ODS-1, sobre l'erradicació de la pobresa, l'ODS-3, sobre la vida sana, l'ODS-4, sobre l'educació equitativa, inclusiva i de qualitat, important aquesta inclusió d'aquesta paraula, qualitat, educació de qualitat. I després també vam incloure alguns ODS
que enteníem que obrien noves perspectives d'anàlisi interessants per acostar-nos a la situació de la infància, com és, per exemple, l'ODS-13 sobre canvi climàtic, perquè entenem que això ens dona noves perspectives, no? Veure quin és l'impacte del canvi climàtic, de les seves conseqüències sobre els nens i les nenes i sobretot sobre aquells que estaven en situació més vulnerable. No? Aquí, des de l'IES Global, doncs, que són experts en aquest tema, doncs, entenem que això és unes noves perspectives de les quals hem d'anar avançant en aquest sentit. Llavors, l'informe que vam fer va ser incloure una descripció de la situació de la infància a Catalunya en relació a la temàtica de cadascun d'aquests ODS analitzats, i hem fet una sèrie de propostes per avançar en la seva consecució. No? Per tant, reitero una mica el que deia abans, el que hem fet és aprofitar l'instrument potent que ens dona l'Agenda 2030 per tornar a situar sobre la taula, posar sobre la taula aquelles qüestions derivades de la Convenció sobre els drets de l'infant que UNICEF, conjuntament amb moltes altres organitzacions que treballen en pro dels drets de l'infant, hem anat posant des de fa molts anys sobre la taula. No? La necessitat d'adoptar mesures per acabar amb la pobresa infantil, que presenta unes tasses molt importants a casa nostra i que és un tema estructural, no és un tema de crisi econòmica o no, sinó que en temps de bonança econòmica també hem tingut una pobresa infantil molt elevada. La necessitat de, per exemple, doncs, invertir més en infància i sobretot en els més vulnerables, entre altres coses per trencar el cercle de pobresa. La idea de establir una prestació per fill a càrrec de caràcter universal, per exemple, que ajudi també a remoure aquests obstacles i acabar, en certa mesura, amb la pobresa infantil. Per què? Perquè a Catalunya tenim una realitat, que és que la inversió en infància ha estat històricament baixa, en comparació amb els països d'Europa, per exemple, però, a més, l'impacte que té, treure a certs infants de la pobresa és molt poc. Per tant, necessitem més inversió i que tingui un impacte més directe en pro de l'equitat. Després, del punt de vista de l'educació, la segregació escolar continua sent un tema a abordar a Catalunya, un repte que tenim encara pendent com a país, que és que tothom, sigui visqui on visqui, en els barris que visqui, vagi a l'escola que vagi, tingui les mateixes oportunitats. I això és un repte que hem de tenir. Després també la idea de l'educació 0-3 anys. L'Agenda 2030 posa molt èmfasi en l'educació primerenca. I nosaltres també diem, ei, atenció als 0-3 anys. No pot ser que, depenent d'on visquis, tinguis més garanties o menys garanties d'accés a l'educació 0-3. És una política important, importantíssima, i per tant, com a país, hem de prestar-li una atenció fonamental. A l'informe situem també, no em vull estendre més perquè us convido que el pugueu mirar, per exemple, també l'èmfasi que fem en tot el tema del sistema de protecció dels infants, no? La necessitat de que trencar certes inèrcies o certs models en el sentit de que estar en família sempre ha de ser l'opció principal i estar en centres residencials, per exemple, ha de ser una opció secundària quan no hi hagi més remei, per això hem de poder-ho canviar d'una manera important. I en l'informe que fem molta referència també és aspectes instrumentals que han d'ajudar-nos a convertir el que són aquests temes de política d'infància en realitat. Un tema és que no pot ser que el 2018 no estiguem avaluant l'impacte de les polítiques i de les normes en la infància. És a dir, quan dic impacte, no només dic de posterior, sinó també anterior. En el moment en què anem a aprovar una norma o anem a fer qualsevol opció, hem de veure quin és l'impacte que això té sobre els nens i les nenes per adoptar les mesures pertinents i per ser conscients d'aquest impacte. Això no ho estem fent. I, per altra banda, també, si volem saber fins a quin punt estem complint amb la Convenció, fins a quin punt estem posant l'interès superior de l'infant en el lloc que li pertoca, hem de saber quan estem invertint en els infants. Hem de tenir uns pressupostos en clau d'infància. I això, juntament amb garantir la participació dels nens i les nenes en tots els aspectes de la vida. Per tant, això seria una miqueta el resum que us volia fer de l'informe. També incloem una proposta d'indicadors i de fites, però reitero, és un primer exercici. El que volíem era posar de manifest a la taula la necessitat de treballar conjuntament tot això. I fins aquí, i aniré acabant,
m'he centrat en el que és el què, no? el què hem volgut fer amb aquest informe i en aquesta contribució a l'aterratge de l'Agenda 2030 a Catalunya en clau d'infància. Però també l'informe trobareu referències al com. Per nosaltres també és molt important el com, no? Perquè entenem que l'èxit de l'agenda passa per posar-la en pràctica d'una forma articulada, d'una forma intersectorial, no? I per això demanem diverses coses, demanàvem diverses cosetes des d'UNICEF. Un és establiment d'un mecanisme de coordinació i lideratge al més alt nivell institucional, per tal de que això sigui, faciliti la localització de la gent de Catalunya i garanteixi en tot moment un treball transversal i cooperatiu entre les diferents àrees de govern, entre les institucions, entre el món local, la societat civil, no? I que això condueixi a la definició d'una estratègia de desenvolupament sostenible per a Catalunya i que situï des d'un primer moment els infants al centre d'aquestes polítiques en el marc d'un procés participatiu. Després també hem de fer que el legislador tingui un rol actiu en tot això. És a dir, cal que el Parlament es celebrin sessions per fer un seguiment dels avenços, perquè s'estableixin mecanismes de seguiment global de l'Agenda 2030 per garantir precisament la seva transversalitat. També accions perquè les diferents comissions sectorialment puguin analitzar com s'està implementant l'agenda a casa nostra. I garantir que totes les propostes parlamentàries, així com les partides pressupostàries, contribueixin a les fites i als objectius, no? I, per tant, que tota normativa tramitada vagi acompanyada d'una memòria d'impacte sobre el compliment de l'Agenda 2030. I, per últim, el rol clau del món local, no? El món local ha de tenir un rol preeminent en aquest aterratge de l'agenda perquè té una posició privilegiada pel que fa a identificar els aspectes clau per avançar en les fites de l'Agenda 2030. Per tant, aquestes són una miqueta les línies de treball que des d'UNICEF Comitè de Catalunya estem seguint, que seguirem en els propers mesos. I clar, el que entenem és, bueno, reiterar això, no? Que entenem que els objectius de desenvolupament sostenible, que l'Agenda 2030 és una gran oportunitat que hem de saber aprofitar, que ho hem de fer entre tots, no? I per això, doncs, espais com aquest, doncs, celebrem que tinguem, no? I ens felicitem que hi hagi aquestes iniciatives que puguem debatre i parlar d'aquests reptes, no? Però també la idea de que no podem oblidar que cal un lideratge polític decidit que aposti per l'èxit de l'agenda, no? I en relació al títol del nostre informe, el Nova Labadà, entenc que això ho hem de fer ja. Han passat 3 anys de l'aprovació de l'agenda, ens en queden 12. Per tant, no podem esperar, hem de fer-ho ja, no podem perdre ni un minut. I a més, tenint en compte que els temps dels infants no són els temps dels adults. I cada dia que perdem, doncs, és un problema més que anem generant, no? Perquè sense un present ple d'oportunitats per tots els nens i les nenes, el futur immediat serà molt més incert, no? Per ells, per descomptat, però també per nosaltres en el conjunt com a societat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Roger. Passo la paraula a la senyora Montse Pineda Lorenzo, vicepresidenta segona del Consell Nacional de les Dones de Catalunya, perquè ens parli de la visió d'una agenda 2030 feminista. Hola, bon dia a totes. Lo personal és polític. Això és molt important per les feministes, és una consigna. Però molt més enllà de per les feministes. Lo personal és polític. I us parlaré com a vicepresidenta segona del Consell Nacional de Dones de Catalunya, però el que intentaré és encoratjar-vos precisament a entendre que aquesta agenda és una agenda merament política. Per tant, també personal. Fins ara, fins a data de o sigui, fins que parli jo, i ho dic així directament, el llenguatge sexista ha estat present en aquesta sala. Els ponents, els investigadors, el nen i la nena quan d'allò, però això ja és política. Company, això ja és política. Això ja és Agenda 2030. Presidenta del Consell Nacional de Dones de Catalunya, la senyora Balada, gràcies per cedir també a l'espai aquesta vicepresidenta. Gràcies, Arnau Caral, per el coratge i per la valentia de seguir treballant, no?
Jo et diria que canviïs la metàfora, o sigui, no vull veure't engranxulat com altres companys i companyes. Sigues un unicorni. Gràcies, Raquel Ballestero. Ho dic perquè hi ha noms i cognoms que crec que marquen agendes, i agendes són política. Si em permeteu, en el to personal polític que li vull donar aquesta petita intervenció, vull recordar tres persones. No són les úniques que podria recordar, però sí que vull que siguin les primeres a recordar-les. Conseller Romeva, et vaig trobar al carrer Ferran. Et vaig, com moltes vegades, et vaig assaltar. No com altres, que et van assaltar d'una altra manera. I et vaig parlar de què pensaves fer, com pensaves incorporar la perspectiva feminista. Sí, i em vas dir, Montse, em coneixes. Sí, et coneixia, et conec. I jo sé que la seva llavor està present en què intentem incorporar la perspectiva de gènere, la perspectiva feminista en aquest... Però me'n recordo d'això, del carrer Ferran, d'ell. Tinc present a la presidenta Carme Forcadell, que també en el passadís del Parlament li vaig dir, com faràs que el Parlament de Catalunya tingui present l'Agenda 2030? I em va dir, obrint les portes del Parlament. I la consellera Dolors Bassa, jo tinc la sort o la desgràcia també de pertànyer al Consell LGTBI i també hem picat pedres moltes de les entitats per fer que l'agenda, no, fos realment interseccional. I ella em va dir, també, no, defendem que aquesta agenda sigui la nostra, però no solament la nostra com a polítics i polítiques, sinó com a ciutadanes. Gràcies als tres, perquè també puc estar aquí gràcies a ells. Fer política és això. Fer que l'Agenda 2030 sigui feminista és això. Transformar Catalunya, millorar el món, es tracta d'això. No som un sector d'aquesta agenda. No ho som. Som un dels eixos fonamentals per transformar Catalunya i el món. Les polítiques de dones no són per les dones. Les polítiques de dones són per transformar el món. Des d'una perspectiva igualitària, d'equitat, de justícia i també de democràcia. Jo represento el Consell Nacional de Dones de Catalunya i, de fet, quasi, més que parlar de l'agenda, parlaré d'això, del Consell Nacional de Dones de Catalunya, perquè el que representa el Consell Nacional de Dones de Catalunya no solament és un òrgan consultiu de participació del propi govern, en aquest cas de l'Institut Català de les Dones, que és el referent màxim a casa nostra sobre les polítiques d'igualtat, sinó que, a més, significa algú molt, molt important, que és la tradició democràtica d'aquest país, la tradició de participació d'aquest país. Jo que tinc la sort i el privilegi d'anar moltes vegades, dic moltes vegades, queda una mica prepotent, però ja em perdonareu, però que he tingut la sort i el privilegi de poder representar el Consell Nacional de Dones de Catalunya a Nacions Unides, no? Moltes vegades les altres companyes, no, de diferents societats civils d'arreu del món ens diuen quin teixit social teniu a Catalunya. Sí, efectivament, això serà un dels eixos fonamentals per transformar. I això és el que vinc a parlar. Perquè no solament el Consell Nacional de Dones de Catalunya és un òrgan en el que hi ha un ple de 380 entitats, que no són entitats, que moltes d'elles són federacions, amb la qual cosa són innombrables les entitats que nosaltres formem part. No solament estem a tot el territori de Catalunya a través de les assemblees territorials, sinó que, a més, estem treballant l'Agenda 2030 d'una manera molt determinada. No solament a través del grup de treball específic que tenim dels ODS, vam ser el primer Consell, per ara l'únic, que té un grup de treball, però que realment hem impulsat a través de vertebrar-ho a través del propi Consell. ¿Vale? I això jo crec que és molt important. Per què? Perquè la gent del grup de treball de violència, quan estem posant en evidència que ens maten, ens violen, ens assetgen, tenim situacions de discriminació en el món laboral, molt a fer, eh? Sí? No solament és una agenda específica en el tema de violència, sinó que això també és treballar l'agenda 2030, feminista,
des de la perspectiva. No? Perquè el que estem fent, d'alguna manera, és fer entendre, no?, que aquesta agenda transversal que estem treballant des del Consell és precisament la transformació real que volem les dones d'aquest país. Malgrat tot, aquesta agenda no és exclusivament per les dones. Quan em vau convidar, quan la Raquel va escriure el primer email convidant-nos, no?, jo vaig mirar el títol de la taula. No? I el títol de la taula, no sé si us haveu fixat, és l'agenda per a les persones. I del que jo us estic parlant és des de les persones, amb les persones i per les persones. I el des de les persones és precisament això del que estic parlant, des de com fer que aquesta agenda tingui un sentit, no solament pues això, no?, d'institució, sinó que realment sigui el treball quotidià de les nostres, no de les nostres entitats, sinó el treball quotidià del que fem a Catalunya, els ciutadans i les ciutadanes, per transformar la societat. Això també és Agenda 2030. I també el tenim que entendre que aquesta és la nostra perspectiva. No? Amb Arnau sap que si ell està picant pedra, nosaltres estem picant molta pedra. No? Les dones fem així, sí, perquè ho sabem. Perquè sabem que, en tot cas, si no tenim veu, si no tenim presència i no tenim un reconeixement de que l'espai és real, bueno, jo us diria que no ens convideu, no? Però el que diria és, en tot cas, que deixeu-nos realment crear una agenda que sigui aquesta agenda, agenda feminista. No? I això implica, i saps que ho he demanat moltes vegades, tindre un paper important com a Consell Nacional de Dones de Catalunya en la creació de l'agenda amb, no per, sinó amb. No? I això implica el com deia el company. I el com significa que en aquesta participació puguem estar en la transformació també, per exemple, dels indicadors que tenim que fer a Catalunya. No poden ser indicadors tècnics, tenen que ser indicadors polítics. I efectivament, com deia el senyor Plasencia, acompanyats, ell no ho ha dit així, jo ho dic, acompanyats d'un pressupost. Un pressupost que no sigui subsidiari, sinó un pressupost que sigui que el que representi realment és si ens creiem o no l'Agenda 2030. Igual que si ens creiem o no les polítiques d'igualtat. I si ens creiem o no les polítiques d'igualtat, la llei d'igualtat catalana ha de ser eix fonamental per fer complir l'Agenda 2030. I això implica necessàriament una aposta política per aquesta llei, però també per al desenvolupament de les altres lleis. Em direu, però no estàs parlant del 5, que és el que et toca sectorialment. No, no. Estic parlant de que o fem que aquesta agenda sigui feminista o el 5 són la cuina dels ODS. Que la cuina es fa tot, eh? Vull dir que vosaltres sabeu que la cuina es fa tot, però ja m'enteneu. Perquè desgraciadament m'enteneu perquè la llei catalana, i us vull llegir algo que per mi és rellevant del que diu la llei catalana. No? La llei catalana del 17 de 2015 del 21 de juliol, ara farà 3 anys. Eh? Jo ja sé que tothom la té, quasi vosaltres que sou, molts de vosaltres, no?, que teniu responsabilitats polítiques, sé que la teniu al costat de la vostra agenda. O sigui, la teniu allà i aneu mirant. No? Això ho estem... Jo ja ho sé que ho esteu fent cada dia. La llei catalana del 17 del 2015 al 21 de juliol d'igualtat efectiva de dones i homes. Sí, sí, de dones i homes. Perquè les polítiques no solament són per les dones, insisteixo, són les institucions que les transformen. Recull en el seu preàmbul la necessitat d'erradicar el sistema patriarcal androcèntric i sexista. Una llei diu això, eh? La llei catalana diu això. Parla del patriarcat. Si els ODS, no?, que no és solament una qüestió tècnica, sinó que realment és una agenda política, una agenda transformadora, un dels seus objectius principals no és acabar amb el sistema patriarcal, no tindrem Agenda 2030. Tindrem una agenda tècnica, uns indicadors que no, realment no hauran transformat la societat. Uns bons indicadors, podem tindre uns bons indicadors, però no amb la garantia de drets. Us poso un exemple, l'exemple del tema de la salut sexual reproductiva. Si no estan garantits a través dels drets sexuals, la salut no es complirà.
I això implica necessàriament una educació sexual gratuïta i efectiva que no tenim al nostre país. És una de les qüestions absolutament transcendentals per poder parlar de com transformem Catalunya. La llei parla de sexisme, per això he parlat del tema del llenguatge sexista. És important com anomenem. Com anomenem perquè és com creem, no solament de forma simbòlica, la construcció i on posem, no? El com, no? El des de. Per aconseguir que les administracions i els poders públics han de fer tot el possible per eliminar els estereotips i obstacles que es basen en les desigualtats, en la condició i posició de les dones, que condueixin la desigualtat, la valoració dels rols de les dones i dels homes i la mateixa política econòmica, social i cultural. És senzill, companys i companyes, és molt senzill. Implica el que hem estat apostant nosaltres, que és la transformació real de que aquestes polítiques no sols siguin en les formes, no? En les formes, sinó també, no? I en el fons, evidentment, sinó també, insisteixo, en el com. I en el com implica necessàriament en el des de. Sembla retòrica, però no ho és. Dic, sembla retòrica perquè no ho és, perquè nosaltres hem estat presents des de fa 20 anys, precisament com a Consell Nacional de Dones de Catalunya, perquè tenim estat consultiu, i això és molt important, perquè a més crec que tot el país està aprofitant políticament de que nosaltres estiguem allà com a punta de Catalunya, a la comissió, bàsicament, quasi sempre anem a la Comissió Jurídica Social, no? De les dones, que sabeu que és al març, on nosaltres tenim presència. Hem organitzat a través d'algunes de les entitats precisament esdeveniments on hem posat a Catalunya en el centre, on hem posat l'agenda catalana, per exemple, de cooperació, en el centre, on hem posat els drets sexuals en el centre i també on hem posat el treball que hem estat fent les organitzacions. Precisament aquest any vam fer un esdeveniment amb tot el Consell Nacional de Dones de Catalunya amb aquesta perspectiva. Hem posat que el Consell, d'alguna manera, vam estar parlant de quina era la tasca del Consell. Llavors vam tindre presència doncs, els diferents grups de treball explicant què estàvem fent. Estàvem les dones empresàries, les dones que estan aixecant també aquest país, que són invisibles, les dones que estan fent un altre tipus d'economia, una economia també feminista, que també això és important i això també creiem que és necessari que estigui present. O sigui, no solament volem que aquest sistema, bueno, això és un parèntesis, un sistema liberal i capitalista tan aterrador per molts de nosaltres que està generant pobresa, impliqui necessàriament una transformació d'un model econòmic i un model econòmic que jo diria des d'una economia molt més, no solament solidària, que això seria també de vegades neoliberal, sinó realment transformador com a la política. No? Però també doncs, tot el grup de treball, per exemple, amb les dones amb discapacitat, que posa en el centre també com les situacions de les dones que estan en una major vulnerabilitat, no per el fet de tenir una discapacitat, sinó per el fet de que no es garanteixin els seus drets, que també és diferent. Ho dic perquè moltes vegades quan parlem d'això, no? De com estem situades les dones en el món, es parla com si fos algo natural. I com diu la nostra llei, no solament no és natural, sinó que hem de canviar-ho. No? I com diu l'Agenda 2030, és un dels principals objectius. Vam estar presents a través del grup de violències, posant l'enfocament en el que nosaltres també, com sabeu, tenim una llei que ara fa molts pocs mesos, ha fet 10 anys i que desgraciadament no s'ha desenvolupat lo suficient i no tenim els recursos suficients perquè realment en aquest país no solament no ens segueixin matant com aquest any que ens han matat a dos dones, uns homes, sinó que a més no estem donant tots els millors serveis. No sé si entenem que això també és Agenda 2030, però si és això, Agenda 2030, el que tenim que fer realment són els esforços suficients per fer que això sigui el centre de les polítiques. No? I el centre de les polítiques realment implicant doncs, això, acabar amb el sistema patriarcal. Vam estar parlant també a Nova York i seguirem parlant a Nova York amb el tema de salut. No? Nosaltres, dintre del Consell Nacional de Dones de Catalunya, estem treballant doncs, això, en l'eix transversal per fer, no solament, o per impulsar, com en aquests moments, no? S'està impulsant des del Departament de Salut per tindre un bloc específic, no? O una marca específica de la transversalització del gènere. No? Estem al 2018. Gener i salut, parlar. Jo penso, anem tard. Però bueno, necessari, però anem tard. No?
El tema de la immigració i les refugiades a través del grup de treball estem posant a l'agenda política. Com l'impacte de la immigració econòmica, de la immigració política, de la immigració social està afectant en gran mesura a les dones, no? Tot el tema de les edats, el que dèiem, no? Nosaltres també no solament ens fixem doncs, en la infància, sinó també ens fixem en l'impacte que té amb les dones grans. I tenim un treball específic amb el tema de les dones grans que també han estat presents. No? Perquè, per exemple, el que us deia, no? el mes de març vam estar presents 18 entitats donant a conèixer el treball que hem estat realitzant. Sé que em queda molt poc, o si no sé si m'he passat de temps. El temps és algo fluid i de vegades passa, no? Nosaltres hem estat participant activament i de forma conjunta i jo crec que ho valorem de forma molt positiva en el Fòrum de Política d'Alt Nivell del Desenvolupament Sostenible d'aquest juliol. Vam estar presents com a Consell Nacional de Dones de Catalunya, també en els esdeveniments amb l'Estat, intentant posar també l'agenda política respecte a la situació que estàvem vivint. I creiem realment que en els processos que nosaltres estem participant, no? I que hem estat participant no solament a Nacions Unides, sinó a casa nostra. No? I vull fer un petit esment i aprofito que està la directora i que està el senyor Manel Vila, amb el procés participatiu de la confecció del Pla Director de Cooperació, que de forma molt activa, i vostès ho saben, no? Estem participant en les 20 sessions que nosaltres estem. No? Jo li he dit al senyor Vila i ell m'ho ha assegurat que no em preocupés, jo estic preocupada, de que en aquest pla no caigui la perspectiva feminista de forma potent com havia estat. Ell m'ha dit que no. Nosaltres seguirem treballant com a Consell Nacional de Dones de Catalunya per estar allà, per vetllar. Perquè una de les funcions fonamentals, no solament perquè ho diu decret, sinó perquè ho portem en l'ADN al Consell Nacional de Dones de Catalunya, és la rendició de comptes. I aquesta és una de les perspectives que per nosaltres és transcendental amb el tema de l'Agenda 2030. Necessitem espais de rendició de comptes. I aquests espais de rendició de comptes que formen part de l'agenda tenen que estar estructurals i tenen que formar part de l'ADN també de l'Agenda 2030. Això podria ser un espai de rendició de comptes. Portem, com ha dit l'Arnau, 2 anys, no? 2 anys d'aprovació, sí? 3. Ja us he dit que el temps és fluid. Necessitem espais de rendició de comptes. Necessitem espais per saber si estem dirigint bé l'agenda, si això està transformant realment la societat. I en aquests, torno a posar en rellevància la importància dels indicadors, no? Que haurien de tindre aquesta perspectiva feminista, amb la qual encoratgem a tothom, no? Que no tingui la perspectiva que la perspectiva de gènere és un sector més dels ODS, sinó que realment és necessàriament e imprescindiblement que aquesta perspectiva sigui un dels elements fonamentals d'aquesta agenda. No? Perquè si transformem en maquillatge a la societat catalana, els resultats no solament estaran en el futur amb els nostres nens i les nostres nenes, sinó que no tindrem futur. Sense el feminisme no hi ha revolució. Sense el feminisme no hi ha Agenda 2030. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Montse. I finalment passem la paraula al senyor Eduard Ballori i Subirà, president del Centre UNESCO de Catalunya, que ens donarà una visió des del punt de vista de l'educació. Moltes gràcies, senyor operador. Intentaré acotar els 10 minuts que ens havíeu demanat perquè ja ens hem menjat 20 minuts del temps de debat i si no això serà 4 monòlegs molt interessants possiblement, però la gràcia està també en interrelacionar-se. Un primer element és preguntar-nos què vol dir qualitat educativa avui, què és èxit educatiu avui. I us convido a que hi pensem conjuntament. Decret d'objectius de l'educació secundària obligatòria, un dels objectius, article 3. Conèixer i valorar la dimensió humana de la sexualitat en tota la seva diversitat. En el mateix article, valorar i respectar la diferència de sexes, la igualtat de dret i oportunitat entre ells. Dades que donava ahir el diari de les agressions, de les sentències sobre agressions i abusos sexuals, el 10%
els perpetradors són menors d'edat. Què és exactament èxit escolar avui? Quin és el rol de l'educació? El 2015, el mateix any de l'aprovació dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, es va fer a Incheon, a Corea del Sud, el Fòrum Mundial d'Educació, organitzat pel Sistema de Nacions Unides, i una de les conclusions va ser la definició de què hem d'entendre per educació de qualitat avui. I la definició és prou completa. Diu, l'educació de qualitat afavoreix la creativitat i el coneixement, assegura l'adquisició de competències bàsiques d'alfabetització i numèriques i també competències analítiques de resolució de problemes i altres competències cognitives, interpersonals i socials d'alt nivell. I afegeix, també desenvolupa les competències que capaciten els ciutadans a dur a terme vides saludables i plenes, prendre decisions amb coneixement de causa i respondre als reptes locals i globals. Bé, un dels problemes primers que tenim és que el concepte d'educació de qualitat no el tenim molt clar. I possiblement està relacionat amb que tenim la concepció de que l'educació no té en realitat un impacte transformador. Això acaba sent una profecia autocomplerta. Quan no creus en la capacitat transformadora d'una institució, de fet l'única, que obliga tots els ciutadans a passar per ella, en realitat acaba fent que no sigui un instrument transformador. Això està relacionat amb una de les concepcions que el darrer informe de la UNESCO, també del 2015, sobre educació, que es diu Repensar l'educació, estableix que és la concepció de bé comú. Tradicionalment hem entès l'educació, en particular l'educació obligatòria, com un instrument en forma de servei. I per definició, al servei li donem importància quan està cobert el nostre. És com arriba l'autobús al teu barri. El problema és que la concepció de l'educació com a servei no només té conseqüències negatives per a aquells que no tenen el servei ben cobert, sinó que tenen conseqüències negatives, en el cas de l'educació, per a tots. El nen que ha arribat de Marroc amb 14 anys per guanyar-se la vida i que està visquent al carrer, la nena dels fills d'uns immigrants de Pakistan que ha nascut a Barcelona i està anant a una escola al Raval amb un nivell de segregació enorme, no només és el perjudicat immediat d'una educació que no és transformadora o d'una educació que no transforma les condicions de vida d'aquests infants. També, i això és el que planteja aquest informe, en la concepció de bé comú, ens perjudica directament. Perquè en el cap d'aquesta nena és possible que hi hagi el potencial per poder contribuir a erradicar l'impacte de l'Alzheimer entre els humans. En la capacitat d'aquest nano de 14 anys, potser hi ha el potencial d'esdevenir un agent de canvi social que solventi alguns dels problemes que tenim avui. I hem creat un sistema educatiu obligatori justament perquè les condicions de partença de cada un d'aquests infants, de les seves famílies, d'ells mateixos, no sigui el condicionant que bloquegi el seu potencial no només per les seves vides, sinó per nosaltres. Per nosaltres en el sentit de la societat. El que planteja justament l'informe és si ja és difícil a nivell de cada societat plantejar l'educació com un bé comú, és possible plantejar l'educació com un bé comú global? Podem entendre que l'educació no és un joc de suma zero, que si jo tinc una bona educació és en detriment de l'educació del costat, que si el meu país té una bona educació no ha de ser en detriment del país del costat. I, de fet, el que té de potencial l'Agenda 2030, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, és trencar la idea del joc de suma zero. És comprendre que el desenvolupament, és a dir, allò que fa que la societat progressi i la seva sostenibilitat, és a dir, allò que fa que aquest desenvolupament no acabi sent perjudicial, no és un joc de suma zero. Està relacionat amb concebre que tots els seus elements, aquests 17 objectius, estan interrelacionats a casa nostra i al món. Per què això té un impacte important en educació? Perquè, de fet,
no només a casa nostra, tradicionalment hem entès l'educació com un procés de transmissió, per dir-ho així, de coneixements definitius. Això no és una cita meva, és una cita del primer informe de la UNESCO, l'informe FOC de l'any 1972, que justament planteja la necessitat que concebem l'educació com un procés d'aprenentatge llarg de tota la vida i que ho lliga precisament amb la, amb la idea que, que el coneixement no es transmet sinó que es construeix. Ell diu, i això és l'any 72, hem concebut tradicionalment el coneixement com una cosa fixa que es transmet i, en canvi, estem, insisteixo, any 72, en un procés de canvi social tan accelerat que o capacitem a les persones per aprendre al llarg de tota la vida el que significa donar els instruments per construir el coneixement a mesura que aquest coneixement va canviant, o tindrem persones i societats ràpidament obsoletes. Clar, si això ho escrivia el primer informe de la UNESCO l'any 72, imagineu-vos, 46 anys després, què és el que podem entendre que necessitem avui amb educació. L'altre informe de la UNESCO, que és el del 96, l'informe de l'ORS, el que planteja que un dels grans problemes que tenim en educació és haver focalitzat només l'aprendre a conèixer i l'aprendre a fer, ens adverteix que els elements que tenen a veure amb la vida i el desenvolupament de les persones i la vida en comú, que és l'aprendre a ser i l'aprendre a fer, perdó, i l'aprendre a conviure, tenen un impacte igualment gran que aquest aprendre a conèixer i aprendre a fer. El problema, diu, és que a la pràctica acabem mesurant o acabem donant importància a allò que sabem mesurar. I quan vosaltres mireu quins són els objectius principals de l'educació obligatòria a casa nostra i a la majoria de països, veureu que hi ha un gap entre allò que suposadament ha de fer l'educació i allò que realment fa. Hi ha un gap entre el que proclamem que són els objectius fonamentals del sistema educatiu i allò que acabem mesurant i que acabem valorant. És per això que la UNESCO, en aquest fòrum del 2015, quan proclamava que cal repensar l'educació, que cal reformular el propòsit de l'educació i l'organització de l'aprenentatge, convidava als països a impulsar accions conjuntes entre el món públic i el món associatiu, la societat civil, per intentar trencar aquesta inèrcia del sistema. Això és el que el Centre UNESCO van promoure a finals del 2015 i van posar en marxa el 2016, una aliança que es diu Escola Nova 21, que la van fer juntament amb altres actors públics i privats, entitats baixa de la societat civil i en aquest cas la Diputació de Barcelona i una col·laboració amb el Consorci d'Educació de Barcelona i la Generalitat, per intentar descontinuar la inèrcia del nostre sistema educatiu i generar un revulsiu de transformació que acabi canalitzant-se amb una lògica de política pública. Això ho hem fet amb una iniciativa que aplega unes 500 escoles, que és més o menys un 15% del sistema educatiu a Catalunya, i que, aplegades en xarxes territorials, intenten treballar per generar una onada de canvi. Bàsicament, el plantejament és doble. L'objectiu d'aquest programa, que és un programa, una aliança de 3 anys, el primer és generar una presa de consciència de la necessitat de canvi, de la direcció de canvi i del compromís necessari perquè aquest canvi educatiu existeixi. I, segonament, l'articulació, la generació de coneixements, procediments i accions que facin aquest canvi possible per a tothom. Un dels elements de l'Agenda 2030 és precisament la idea que aquesta educació de qualitat, entesa en el sentit ampli que es definia abans, arribi a tothom. La idea d'educació de qualitat i equitat com dues cares de la mateixa moneda. No només des del punt de vista d'obligació moral d'una societat, si creu en la dignitat igual de tots els seus ciutadans i ciutadanes, sinó també des del punt de vista del bé comú, de la manca que genera la societat quan aquest dret de cada un dels infants no està cobert.
Quina és la qüestió central dels objectius de desenvolupament sostenible? Què és el que és fonamental per aconseguir-los? En general, posem el pes a un element, que és el de policy. Articulació de polítiques públiques, sigui d'institucions públiques, sigui d'organitzacions de la societat civil, sigui del món productiu, per assolir el seu compliment. Hi ha un segon element que és determinant, que va molt més enllà de l'SDG 4, que és que només es pot canviar, només es poden assolir aquests objectius, només es pot canviar la inèrcia del desenvolupament no sostenible si es canvia la mentalitat de les persones i si es capacita les persones per ser actrius d'aquesta transformació. Això és justament el que explicita aquest document, el d'Educació per als Objectius de Desenvolupament Sostenible, un document de la UNESCO publicat l'any passat i que hem traduït des del centre, que explicita que o les persones es capaciten a nivell cognitiu, a nivell socioemocional i també a nivell de capacitat d'acció per ser actors, actrius d'aquesta transformació, o les polítiques públiques, societat civil, model productiu sols, no ho podran aconseguir. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots. Sí que és veritat que ens hem menjat una mica de temps tots plegats, però tenim fins a 11:45 per un torn de preguntes i, per tant, l'obriríem, si hi ha alguna pregunta. Potser el millor seria, si n'hi ha diverses, agafar-les totes i llavors anem responent cada un dels ponents. I les ponents. No, ningú té cap pregunta. Bé, en tot cas, en llanço una jo, que ja ho han explicat una mica, però si podeu concretar és... sí? Sí, bon dia. Em dic Iolanda Piedra, de PIMEC. Bé, a banda de felicitar-vos a tots perquè heu fet unes exposicions fantàstiques i estic disfrutant moltíssim en les vostres aportacions, m'agradaria, perquè he pres nota de dues reflexions, Roger, has parlat que cal fer un anàlisi d'impacte i tu, Montse, que estic amb tu amb el Consell, ho has focalitzat parlant d'indicadors. A mi m'està molt bé les dues coses. Penso que si no controlem el que es va fent, no s'arriba mai a assolir els objectius. Però jo no me quedaria només amb l'anàlisi d'impacte o amb els indicadors. Cal posar-li al costat que si l'objectiu no s'assoleix, cal fer una acció determinada o un conjunt d'accions determinades per contribuir a que aquest objectiu s'assoleixi. I cada vegada ser una mica, perdoneu l'expressió, una mica més arriscats o agressius en aquesta aposta. Gràcies. Voldria saber què en penseu i si podríem anar cap aquí. Gràcies. No, efectivament, totalment d'acord. O sigui, quan no sé exactament, perquè jo parlava del tema de l'avaluació d'impacte en dos moments. No? Un és el tema de l'agenda, per descomptat, no? Veure com en aquest seguiment com es va donar compliment o no a través de les polítiques, de les accions que es vagin fent a cadascun dels objectius. No? Per tant, és important veure també aquesta traçabilitat. És a dir, tots, entenc jo que des del món local, qualsevol acció que es faci hauria d'anar acompanyada a dir i això que estem fent, com contribueix a l'Agenda 2030? Si estem contribuint o no, o és que potser no estem contribuint a l'Agenda 2030. Això per un cantó, i el que tu indiques de dir, ha d'anar acompanyat també de quines mesures correctores, no? O quines mesures per descomptat. També em referia a l'avaluació d'impacte en els temes d'infància, no en les polítiques d'infància, sinó l'avaluació d'impacte en tot allò que es faci, perquè tot impacta amb la infància o pot tenir un potencial impacte amb la infància. Per tant, no és només fer una anàlisi de les polítiques que ja sabem, no? Per exemple, polítiques educatives, polítiques adreçades, sinó fer una anàlisi tots
posant-nos les ulleres de dir, aviam, jo vaig a fer aquesta acció, vaig a emprendre aquesta normativa, vaig a fer a prendre una decisió, com això impactarà la infància, quin impacte tindrà, i per tant, la idea ja és precisament aquesta, de dir, ei, és que si jo estic tenint en compte els drets dels infants quan jo prengui aquestes decisions i faig una anàlisi, veuré quines conseqüències se'n deriven. I aquestes conseqüències se'n deriven no és perquè allò ho llancem, sinó dir, no, doncs a partir d'aquí prendré unes mesures concretes o potser aquesta decisió que estic prenent no la tinc a prendre. No? O sigui, veure aquests elements. Un exemple molt clar és quan es va prendre decisions, per exemple, amb la famosa renda mínima d'inserció, doncs no es va analitzar de què passava amb els infants en aquella situació. Després, doncs, algú es posava amb el cap de dir, ostres, què ha passat que amb aquesta decisió hem deixat a no sé quants infants sense cobertura, etcètera, etcètera. Doncs això és el que estem dient, que precisament doncs, fem aquesta anàlisi per veure, per evitar les conseqüències negatives, o si hi ha una conseqüència, prendre les accions per redreçar-la. No? Amb mirada de convenció sobre els drets de l'infant, però que insisteixo, per nosaltres això també és donar compliment a l'agenda, perquè tot està interrelacionat en aquesta transversalitat que plantejaven. No sé si he contestat la pregunta, però... Jo afegiria una de les qüestions que té que veure amb el tema del procés. Per nosaltres sí que és important tot el tema de com es generen... O sigui, no s'assemblen el tema dels indicadors o quins són els espais de rendició de comptes, per un motiu. Perquè el que estem fent, no dic que s'estigui fent aquí a Catalunya, sinó s'està fent en general en el món o el que jo estic veient, és que estem encaixant les polítiques en l'agenda. Sí? I crec que realment el que hauríem de fer és parar, veure quina és l'agenda i transformar moltes de les polítiques perquè realment no és que encaixin, sinó que siguin l'agenda. I aquest és el canvi de paradigma. I això jo crec que és absolutament transcendental. Perquè si no el que fem és encaixar. No? I ja sabem que aquest encaix moltes vegades no surt. Entre altres qüestions perquè la conjuntura política, econòmica, etc., ens guia cap a una banda o cap a una altra. No? I per mi hi ha un element important que té a veure precisament aquest, en el tema del procés, és com incorporem tot lo qualitatiu. No ens hem oblidat, i jo crec que això de vegades no ho expliquem i aquí encoratjo el CATS que ho expliqui i que posi en evidència com es van generar, per exemple, els indicadors de les Nacions Unides. Va haver-hi de forma molt tecnocràtica, etc., però també amb molts interessos, i ho dic així, molts interessos de molta gent que va intervenir i que es va fer d'una determinada manera. I això condiciona també l'agenda, no solament... la presència, per exemple, de la garantia dels drets humans, que per mi és una de les peces claus i que abans no sé si ha quedat clar. Estem parlant de drets humans també i que això és l'única manera de poder convertir que aquesta agenda realment sigui garantida, no? I que no solament està, insisteixo, no? En alguns dels objectius. Llavors, és com incorporem aquesta lectura, jo crec que és important i és un dels principals reptes des del nostre punt de vista, o per lo menos particularment des del meu punt de vista. Aquest és un dels reptes i tota la part aquesta quantitativa. No? I perquè hi hagin elements quantitatius que donin l'abast de l'agenda, necessitem també una agenda que incorpori tota la part qualitativa que s'està fent i que moltes vegades no queda... constància, no? Fins i tot, perquè no tenim els mecanismes per poder-los recollir, no? I tampoc tenim moltes vegades les eines. I jo crec que un treball d'eines, de les eines que donaran bueno, constància perquè això sigui algo molt més transformador del que crec que pot, bueno, o que serà. Alguna altra pregunta? Reflexió, no? Bueno, abans d'acabar, jo sí que en faré una, que pot ser breu, però que seria com concretaríeu vosaltres la vostra proposta de col·laboració amb el govern per impulsar doncs, els objectius de l'agenda de desenvolupament sostenible, no? De l'agenda 2030. Pot ser molt ampli, però si, des de la vostra organització, però algun exemple, alguna cosa concreta. Alguns ja heu esmentat alguna cosa, però sí, el que heu estat fent, doncs, com plantejaria una mica aquest futur? Bé, gràcies. Intentant precisament lligar-ho amb algunes coses que considero molt importants que s'han dit just en el torn de respostes, no? I no reiterant el que he dit. Des del nostre àmbit, el nostre àmbit és generar coneixement. Nosaltres creiem que les polítiques, però no només les polítiques, sinó el implicar els diversos actors
que en Vallori mateix ha comentat la importància, evidentment, de la implicació del conjunt del conjunt de la societat, requereix coneixement. Aquesta és una obvietat que tots compartim, polítiques basades en l'evidència, no en l'evidència, i que, per tant, requereix un esforç important, a vegades d'inversió, per adquirir el coneixement necessari, però també un esforç important per nodrir-se d'aquest coneixement, que a vegades està presentat, expressat, difós, en termes a vegades complicats, diguem-ne, amb llenguatge expert, etcètera, etcètera. No? I aquí nosaltres ens oferim precisament per fer una mica de, el que es diu de knowledge brokers, no? Intentar apropar el coneixement, però no el coneixement per al coneixement, sinó el coneixement com a eina necessària per aprendre les millors decisions. I dintre d'aquest coneixement, molt important, i aquest rol de coneixement, vincular-lo a les dues coses que s'han dit aquí que em semblen fonamentals i que voldria recalcar. No es tracta d'encaixar les polítiques dintre l'agenda de salut global. Això és el que lògicament passa a l'inici d'un procés i segurament estem a l'inici del procés. Però es tracta que l'agenda de salut global sigui el motor global de les polítiques i per tant aquí hi ha processos que inclouen instruments i que inclou coneixement, que inclouen indicadors, que inclouen dinàmiques que segurament ens hem de saber dotar. I estic segur que tindrem idees innovadores també aquí a Catalunya al respecte per poder fer precisament que aquestes coses succeeixin també amb coneixement quantitatiu, qualitatiu i per part de tothom. No? Gràcies. Sí, per mi un dels elements així, o el element, i no sóc massa essencialista, és el tema de la coproducció de les polítiques. I jo crec que això implica necessàriament la formalització, si em permeteu l'expressió o la forma de dir-ho, de generar un espai formal, d'alguna manera, realment en la nostra participació en el Consell Assessor. Vull dir, crec que hem de buscar una fórmula en el que nosaltres aquesta participació no sigui anecdòtica en taules, en el que nosaltres venim, expliquem i després no podem fer el seguiment realment de com s'està fent el que nosaltres estem dient. No? I després veure realment en aquesta coproducció, el que dic, és, insisteixo en el tema de rendició conjunta, no? Perquè si tu estàs generant mecanismes de rendició de comptes, també estàs generant mecanismes d'oportunitat. I jo crec que aquest és un element clau. Des de, para, amb, i transformarem. Nosaltres tenim dues línies de col·laboració. Ens demanaves quina és la manera com nosaltres estem interactuant amb administració pública en l'assoliment. Una és, com he dit, aquest programa Escola Nova 21, que tenim no només l'acord amb la Diputació de Barcelona, amb el Departament d'Ensenyament i amb el Consorci d'Educació de Barcelona, que actua a través del programa Xarxes pel Canvi, sinó que estem treballant justament amb l'objectiu que al llarg d'aquest curs esdevingui política pública de la mà del Departament d'Ensenyament, del món municipal, des d'una lògica de corresponsabilització i de transversalitat política. Si es parteix de la base que cada escola pot triar si vol o no vol que els objectius que s'estableixen per l'educació obligatòria es compleixin de veritat, certament no tenim cap possibilitat d'assumir-ho. Si resulta que tenim en compte que l'objectiu o que el dret de l'infant a rebre una educació que compleixi amb els objectius que hem establert, que són els de l'educació obligatòria, això significa que hi ha d'haver una política pública d'acompanyament de tots els centres educatius en la seva transformació, de capacitació dels equips docents perquè puguin dur a terme aquest tipus d'aprenentatge i de transformació també del model organitzatiu per fer-ho possible. D'altra banda, també estem treballant en una iniciativa, aquesta és una mica més multilateral, amb ensenyament, amb territori i sostenibilitat, amb relacions exteriors i amb polítiques digitals, per impulsar un treball més específic d'aprenentatge transformador vinculat als objectius de desenvolupament sostenible. L'informe aquest de la UNESCO que us esmentava explicita que
per aconseguir la capacitació dels infants i adolescents a ser actors que contribueixin a aquests objectius, es necessita una educació, diu literalment, holística i transformadora, que creï uns escenaris d'ensenyament d'aprenentatge interactius i centrats en la persona que aprèn, i per tant, diu, passava l'ensenyament a l'aprendre, passava l'ensenyar i a l'aprendre, i a crear una pedagogia transformadora i orientava l'acció. El que nosaltres volem és generar alguna iniciativa ad hoc que faci que cada un d'aquests objectius formin part del dia a dia de les nostres escoles, dels nostres instituts, per poder capacitar els infants i adolescents a desenvolupar aquestes competències. Bé, i per la nostra part, intentaré no reiterar amb les coses que ja havíem plantejat, no? La nostra tasca fonamental que entenem és que no es perdi la perspectiva de la infància. O sigui, ja m'ha assenyalat que l'Agenda 2030 l'incorpora. Per tant, en aquest procés d'aterratge, el nostre rol serà interlocutar de tal manera que aquesta perspectiva no es perdi. I que, a més, el que dèiem, és a dir, no m'agrada molt aquesta idea de que les polítiques en molts casos no poden ser continuistes, no poden ser unes polítiques lligades a l'agenda diu això i les polítiques... No, han de ser polítiques transformadores, perquè la realitat que ens trobem és la que és i, per tant, si volem canviar qüestions clau, el que hem de fer és treballar en aquesta clau transformadora i això implica repensar moltes coses. I en això nosaltres farem de gota malaia, o sigui, continuarem fent-la, no? Però, sobretot, crec que també com a repte, i també per la nostra part, des d'UNICEF, el repte principal és que això no siguem nosaltres els que vinguem també a parlar de perspectiva d'infància, sinó que en aquest procés incorporem els nens i les nenes, no? Incorporem els adolescents, els joves, que són els que realment, qui millor que ells per aportar la perspectiva. Que creiem en ells, perquè sempre ens omplim la boca de la participació, però moltes vegades aquesta participació és merament estètica, brilla per la seva absència. Per tant, confiem en ells, donem-los, no és que els hi donem, és que tenen el dret a fer-ho, tenim l'obligació d'escoltar-los. Per tant, han d'estar incorporats en aquest procés i entenc que també el nostre rol ha de ser aquest, insistir en que ells hi siguin, perquè també és la seva agenda. Per tant, no podem construir-la a banda d'ells i amb aquesta idea que deia la Montse, no? de per les persones, no? sinó amb les persones, amb els nens i les nenes, els adolescents, els joves, tots. Sí, perdó, només volia afegir una cosa perquè no ha sortit aquí, encara que segurament la tenim tots al cap, que és, en aquest moment, a moltes altres sales del món s'està discutint més o menys el mateix que tenim nosaltres aquí. No? I de la mateixa manera que parlem de salut sense fronteres o de, diguem-ne, persones i prosperitat sense fronteres, també hauríem de parlar de coneixement sense fronteres. I un dels reptes, i en aquest cas una de les modestes contribucions a les quals volem afegir, és com a organització fortament internacionalitzada i que viu precisament, diguem-ne, de l'interfase de diguem-ne, més enllà de les fronteres, la importància d'anar interactuant molt amb altres països, amb altres grups, amb xarxes, a nivell, evidentment, internacional, tant del nord com del sud, fonamental, és a dir, amb el nord i amb el sud, perquè estem, diguem-ne, tots en el mateix vaixell i en el mateix món i l'únic món que tenim. I, per tant, també aquesta és una contribució que tots els que estem aquí i els que esteu aquí, evidentment, podem fer i no podem perdre de vista. És a dir, que en el fragor de la batalla diària, per dir-ho així, no ens oblidem que hi ha molts altres que estan fent una mica el mateix i que ens podem beneficiar del coneixement mutu i de les experiències mutues. Bé. Molt bé, moltes gràcies a tots i totes per la vostra col·laboració. En tot cas, recordeu-vos, ara hi ha una pausa cafè i posteriorment es començarà puntual a 12:15 la següent taula, que és una agenda per la prosperitat. Moltes gràcies.